Coincidint amb l'inici del nou any, el divendres 16 de gener es va inaugurar una exposició al Museu de Premià de Dalt que enceta una programació mensual estable amb la intenció de donar-li un nou impuls amb exposicions d'artistes de proximitat i joves talents. La temporada ha arrencat amb Binòpia, de Ricard Guixà, nascut al Masnou, que ha fet de la il·lustració i el disseny gràfic la seva forma d'expressar el seu art més personal, amb una visió íntima i subjectiva. Amb les seves obres, Guixà vol mostrar l'essència d'allò intangible i alhora expressar les emocions amb un contrast de colors intensos i vibrants. Vaig parar la meva feina d'il·lustrador amb la pandèmia i això em va fer recuperar una mica el fil que havia perdut amb la pintura i vaig trencar una mica amb el que estava fent, que era una il·lustració molt barroca, amb moltes formes, molts colors, i vaig trencar i vaig començar a fer unes pintures al principi molt gràfiques, amb colors plans i pocs colors i unes formes molt netes. I de seguida això ho vaig anar convertint i van agafant una altra forma. I d'aquí cada cop les figures i les formes es van anar diluint més i cada cop van agafar forma més pictòrica. I al final he acabat aconseguint una mena de fusió entre il·lustració, disseny gràfic i pintura, que és el que m'està agradant i el que estic buscant últimament. Binòpia la podem veure al Museu de Premià de Dalt fins al 14 de febrer. La Regidoria de Cultura ha estat treballant per donar una nova vida al nostre museu, amb una programació d'exposicions al llarg de l'any, amb artistes de quilòmetre zero i joves creadors, que porten una nova mirada i experiències per enriquir la cultura local. Doncs sí, el que hem buscat des de Cultura és precisament donar-li un nou impuls i que pugui exposar gent molt propera, gent que es diu ara la proximitat al quilòmetre zero i en aquest cas el Ricard Guixà. Volem aquest objectiu, que és apropar a les exposicions que es realitzen al museu a diferent públic, perquè hi poden conviure amb les exposicions que es fan normalment o recurrentment amb les entitats, però precisament aquest any fem de 7 exposicions, 4 són orgàniques, és a dir, de l'Ajuntament amb col·laboracions amb les entitats culturals, i 3 són d'artistes propers. I avui inaugurem amb aquesta, que jo crec que té molt bona pinta i sobretot amenitzat amb un DJ i amb una copa de vi que simbolitza molt el canvi transgressor que volem dur a terme. Cultura ha donat a conèixer les exposicions del 2026 al museu, amb un calendari que es va distribuir amb la darrera revista municipal, La Pinassa. El Museu de Premià de Dalt, ubicat a la planta baixa de la Casa de Cultura de Can Figueres, obre les seves portes els dimarts, dijous i dissabtes de 10 a 1 del migdia i les tardes de dilluns a divendres, de 5 a 8 del vespre.